Nosaltres tenim, dins de la part sanitària, aquí al recinte de Sant Boi, tenim la residència Santa Anna. I la residència Santa Anna són persones amb discapacitat intel·lectual, però a més tenen trastorns mentals i trastorns de conducta. ¿Vale? Tenen a l'afegit, no només són discapacitats, sinó també tenen el trastorn mental greus i o trastorns de conducta. Significa que són una població lleugerament diferent de lo que és la població amb discapacitat intel·lectual sense trastorn mental. Hi ha l'estigma de la discapacitat intel·lectual i l'estigma del trastorn mental. Llavors, amb aquestes persones s'ajunten els dos estigmes a nivell social, hi ha com la imatge d'aquestes persones que ajunten aquests dos estigmes. I significa dificultats a l'hora de la integració social, de viure a la comunitat, perquè són persones que, al tenir la discapacitat, també el trastorn mental cursa diferent. A vegades són persones més impulsives, es donen més trastorns de conducta que en població general, per la dificultat a vegades de poder expressar les coses, de poder sostenir, de poder-ho compartir. No? Quan es tracta d'una persona amb discapacitat, que a la nostra comunitat sempre tenim algun veí o algun conegut que presenta alguna discapacitat, i són discapacitats d'aquestes. Jo dic l'exemple de síndrome de Down perquè és com el més típic, o el que potser tenim més propers tots. Llavors jo crec que hi ha una part com més entranyable, més de paternalisme, més de cuidado, més de pobret, no? Jo crec que hi ha el pobret noi, pobra família, li ha tocat aquesta desgràcia, així. Llavors, quan parlem de població amb discapacitat i trastorn mental, la cosa canvia una mica. Però jo crec que l'estigma del trastorn mental aquí agafa un pes molt rellevant i és bastant semblant, penso, que les persones que tenen el trastorn mental, no? El desconeixement, el pensar que aquesta persona en un moment donat pot fer una cosa que no controla, la por, el que surt a les notícies... La meva experiència és que com més coneixes a la gent, per mi més cauen els diagnòstics i més pes té la persona. Té molt de pes la personalitat, té molt de pes la cultura, té molt de pes l'entorn familiar, com s'ha desenvolupat, la seva vida personal, els seus projectes. Llavors penso que si mirem la persona com el que realment és, com una persona, en vez de mirar-lo amb les etiquetes, per mi aquestes etiquetes van perdent valor amb el pes. Compte que són persones que necessiten una ajuda, que per això estan aquí, estan vivint en una residència i necessiten un acompanyament. Clar, la meva part és més terapèutica, és més un acompanyament personal, però també necessiten ajudes amb coses de la vida diària. I llavors, jo crec que hem de tenir en compte la persona i també intentant veure una mica amb què necessita suport i quin és el seu projecte vital.